Molt bona nit, vilatans, vilatanes. Benvinguts a un nou episodi de La Masia, aquest el quart capítol, avui que és 9 de desembre de 2024, a punt d'acabar l'any. I amb moltes ganes d'ells, o què? Avui farem un capítol una mica especial perquè repassarem les partides puntuades del torneig de la banda catalana que es va celebrar durant el Saga 2024. Ara fa només uns 10 dies que van passar aquestes partides i encara una mica em ressaca. La veritat és que em fa il·lusió perquè va ser una trobada bastant entretinguda. Van ser 3 dies d'Age sense parar, non-stop. I, bueno, com a totes l'ans, l'esperit del gamer et surt de dins, no? I és un espectacle d'estar. Si hi has estat, segur que ho saps. I si no, i tu estàs pensant, doncs encara l'any que ve o quan n'hi hagi alguna, recomano molt aquests ambients, perquè la germanor i el bon rotllo està assegurat. Doncs res, avui serà això, un dia on repassarem el torneig de la Copa de la Banda Catalana, que seria la segona edició de la Copa de la Banda Catalana en aquest Saló del Gaming 2024, un saló destinat a promocionar una mica el videojoc, l'escena del videojoc en català. I poc més pel meu cantó. Avui estem streamejant en dilluns, li estem fent la contraprogramació a Hera i Viper, però vaja, el que oferim avui són partides ben bones, així que res a envejar. I res, sense més dilació, tirarem ja amb la primera partideta d'aquí, que en aquest cas ens la presenta a l'equip de Reyo contra More. Dos jugadors super tops en l'escena de l'Age of Empires i que s'enfrontaran a illes d'equip en un mapa que ha portat i portarà sorpreses per les grans estratègies que es poden desenvolupar. Repassem primer a l'equip de Reyo amb Vikings i jugant de Pocket. Reyo, al seu cantó dret, a l'est, sud-est, Markov amb Dravidics. I a la part esquerra, Rosa Luxemburg, jugant amb bizantins. 3 civilitzacions molt utilitzades en aquest mapa i com podem veure en l'equip contrari, 2 les repeteixen. Pocket, More amb Bengalis. Kobuk Guille a la banda dreta jugant amb Vikings. A la banda esquerra, perdoneu, i a la banda dreta està Morturull jugant amb Dravidics. Per tant, Morturull i Markov que s'estaran veient les cares, perquè tots dos amb la mateixa civilització i declaració de principis de jugar a aigua. I a la banda esquerra, al cantó esquerre, tenim Rosa Luxemburg amb els bizantins que s'haurà de veure contra els vikings, una civilització que voldrà segurament jugar una mica al Fast Castle per intentar treure els preciats navius vikings. Ai, quina llàstima, ha matat aquí la cabra. Ai, la vaca. Mare meva, ostres, aquí una mica de conquilla s'ha fet una mica un lío, però bueno, l'important és estirar cap al mar, perquè serà la font d'ingrés de menjar més principal. I a poc els jugadors ens van avançant amb la seva producció de menjar i buscar, aviam què trobem en aquest mapa. Clar, molts dels jugadors que ja hem estat per allà, més o menys sabem els resultats, però no sabem com es van desenvolupar les partides, no? I una mica jo crec que és la gràcia d'aquest especial de la Masia, intentar una mica veure aviam com els hi va anar a cada i com es van desenvolupar les partides, no? Atenció que Rosa Luxemburg perd un vilatà contra un os que es queda 1 de vida i això pot fer molt mal al jugador bizantí que de moment es queda sense port. I a l'Scout diu, doncs sabeu què? Toma!
els senyors ja no hi és més, i el segon vilatà que ve a acabar el port. Doncs quina mala sort, perquè la veritat és que això jo crec que ho notarà una mica en el timing, en el momentum que diu. Perquè, vulguis o no, doncs, si veiem a l'altre cantó, Kobuki ja n'ha tret dos pesquers, mentre el Rosa Luxemburg encara n'està produint el 50% del primer. Mentrestant, veiem que Markov, el seu primer pesquer el fa servir per explorar, Atenció. Atenció que Markov està explorant i bueno, d'entrada ja sap que Murtull com a mínim té una inversió molt gran en pesca, però veiem que el primer transport, el vaixell de transport ja està a terra, i l'Scout de Relló, que també s'apunta aquí, veiem si estarà detectat per algú. L'únic que podria detectar-ho ara mateix és Murturull, però jo crec que no ho veurà, perquè... I Markov mira com està mirant, va estar mirant allà si More havia fet algun port a davant, però no ha estat el cas, i el desembarcament que tira endavant, i jo... Això tinc spoiler perquè vaig veure el moment, vaig passar per darrere de la pantalla de Markov i vaig veure com estava el desembarcament passant, i alhora, al seu cantó, hi havia una altra partida al mateix mapa que també estava passant quelcom similar, una partida que, si tot va bé, intentarem castejar-la després. Però ara centrem-nos en Markov i en aquests dos vilatans, només. Què seran? Torres? Serà una agressió ràpida, Veiem Murturull ja pujat, plantament del tercer port, per tant Murturull es planteja doncs, com el que seria un atac en illes normal de guanyar el mar, No s'esperen, perquè fixeu-vos, la visibilitat que té ara mateix l'equip de More és absolutament res. No s'esperen que aquí hi ha un quartel plantat a terra, i hi ha també I ara quan vegin l'Scout de Markov, jo crec que això són d'esperar. Aquí ara mateix More l'ha detectat i ha dit, vale, nois, atenció, que tenim aquí un landing, I aviam quina és la reacció per part dels jugadors, que More jo crec que estava buscant el Fast Castle, i la reacció ràpida és plantar ràpidament un quartell amb 3 vilatans perquè es pot complicar la partida. Veiem l'agressivitat del mar amb un parell de navius que treu Murturull i que correctament guanyarà sense cap tipus de problema, però clar, aquí qui haurà de tenir en compte és el Pocket, perquè l'agressió doble arqueria amb Blacksmith i Mercat, per tant More que tindrà els recursos per passar, però no sé si tindrà els recursos per defensar-se de lo que li ve. De fet, no sé ni si ho veuen. Anem a mirar el punt de vista de More. No sap el que li ve, no sap, estan totalment secs. I atenció, perquè Murturull sí que farà la feina de treure-li l'Scout a Relló, que per part de Relló, doncs... s'està esperant que potser li podria vindre un contralanding, però ell està buscant el Fast Castle, mentrestant Markov està tirant d'arquers, i jo crec que Markov, si vol fer mal, s'hauria d'afanyar, perquè More ja ha clicat a castells i ara ha de ser. Ara ha de ser, té molta exposició de recursos i pot fer molt mal. L'Scout de Markov ha estat vençut per part dels Scouts de l'equip contrari, i atenció als quick calls de More, aviam si aconsegueix ràpidament parar aquesta... Almenys, si més no, aturar la pressió inicial, però aquí ve. Aquí venen les torres, aquí ve la marca de la casa de Markov, i More, aviam que si perd aquesta casa, a l'últim moment l'aconsegueix, i de moment aguanta bé More, Estable reacció per part de Bengalis, com es podria esperar, però la pressió de Markov és sufocant. Una contratorre aquí per part de More que farà la feina i denegarà aquesta, Jo crec que aquesta torre no sé si guanyarà. Mentrestant, a la banda esquerra, el Rosa Luxemburg, que és un jugador expert en l'aigua, aconsegueix tirar enrere a Kobuki, que hauria de prestar atenció, i la micro, aquí veurem...
just passing de tots els jugadors, per tant, de moment no tindran problemes. Aquí sí que veiem molt actiu al mar és Mortorull, i mentrestant també la pressió... hi ha moltes coses passant ara mateix aquí, Tenim Kobuguille, que ha dominat la part sud del mapa, mentrestant els arquers de Markov que estan fent molt de mal. A l'Odisseu diu bones, i en Mortorull també està per aquí! Molt bé, mira! Doncs sí, no ens faràs spoilers, però de moment... Mare meva, haureu de remar, Aquesta partida us tocarà remar, perquè, mare meva... L'aigua molt ben controlada i dominada. Sí que Rosa Luxemburg està plantant cara i ha aconseguit tirar enrere a Kobuguille, que ha hagut de venir a ajudar el seu company d'equip, en More, perquè la pressió d'en Markov, jo no crec que se l'esperessin, perquè ha arribat a gairebé quan estava clicant More a Castells, que és el primer jugador que arriba, i està plantant el segon TC, i això li ajudarà a defensar-se d'aquesta agressió inicial. I veurem aquí ara també Relló, que també està a Castells, i això és molt perillós, perquè aquestes galeres de Relló poden fer molt davant. Gràcies pel seguiment, de Novak. Doncs aviam aquí com micreja Markov aquesta pressió, i de moment bastant bé, que ha mantingut aquests 4 o 5 arquers. I continua traient-ne, però Kobuguille això ho tindrà dominat. Aquests arquers, jo crec que han fet el mal inicial, però clar, aquest és la gran jugada, l'estratègia de crear el caos a camp contrari, i ara és partida de Relló i Mortorull, que són potser els dos jugadors que han estat menys tocats i que han rebut menys agressió. Però clar, Mortorull aquí... Mortorull encara no ha clicat, i això, clar, aquests navius vikings seran difícils de combatre. Mentrestant, al cantó oest, Rosa Luxemburg, que la part bona que tenen els Fires és que no els has de miquejar gaire, i aquí Mortorull sí que haurà d'estar més pendent si no els vol perdre. I clar, Kobuguille, que sí que havia inicialment destinat bastants recursos al mar, ha hagut de focalitzar-se en la part terrestre. I dona els seus resultats, perquè ara mateix Markov, amb aquest landing que ha fet, ha creat distracció, però tota la seva pressió inicial ha estat aturada. Aquí potser ara un taller de maquinària i carregar-se aquests edificis, i Markov que hi hauria de buscar l'edat dels castells. Mentrestant, veiem també com Rosa Luxemburg ha anat fins aquí per batallar una miqueta i discutir el mar. I això és el que s'ha de defensar ara l'equip de More, que haurà de treballar perquè, ostres, aquí el que està aquí molt fort és Relló, que clar, com a Pocket i amb tota l'economia del mar gairebé intacta, doncs està molt fort. 133 vilatans si sumem els 3 jugadors d'equip de Relló contra 128 per part d'en More. I m'encanten aquests quick goals. Que no puguin sortir els arquers. I aviam com es pot defensar Mortorull, que ha generat moltes galeres, i podrà, ara aquí quan tingui l'upgrade, podrà qüestionar el mar. Però clar, Rosa Luxemburg i Relló han fet molta feina a l'aigua, i aquest mapa són illes. Per tant, aquí veiem un parell de demos que fan bastant bé la feina. Atenció, Relló si reacciona, però una miqueta tard. I bueno, que More podrà recuperar l'aigua, Jo crec que això ho tenen guanyat. Aviam com és la micro. Relló, que jo crec que s'anirà. Rosa Luxemburg, que perdrà els seus Fires. I si ara mateix veiem com Mortorull treu també la seva
la seva flota de navius i el Marc estarà qüestionat, Jo potser ho donava molt guanyat per Relló, però tampoc veig una gran inversió per part dels vikings en els navius. Quants en té? En té 11. En té 11, però bueno, estan distrets, no estan junts, i ara Morturull que... Clar, nosaltres ho veiem tot, però potser Morturull s'espera que hi hagi molts navius per aquí, però ara mateix amb això podria qüestionar aquests ports fronterissos, perquè Relló no té absolutament res ara mateix. Per aquí una miqueta, i ara sí que està refent l'armi, però bueno, se'n va darrere, que és on hi ha la pesca, i això pot fer mal. Mentrestant, Kobukiyi, que està també intentant recuperar la part nord del mapa, amb més navius i una mica reconstruir i ajudar els seus companys, I Markov, que ha fet un segon landing, i això és una de les coses que m'agrada molt de Markov, perquè el primer landing se'l poden esperar, però el que no s'esperen és el segon. I realment, si veiem el punt de vista dels jugadors, no s'esperen el segon. I ara sí que ho veurà com un guille perquè ha enviat el Vilatà, però una cosa és que el Vilatà ho hagi vist i l'altra és que, com que hi ha molta activitat per tot arreu, aviam quan triguen a veure que aquí Markov no ha decidit que s'ha acabat, I comencem a veure elefants. Elefants, catapultes, navius i vikings. Aquesta partida ho tindrà tot, I ara sí que veuen, però Kobukiyi, que tenia l'exèrcit on havia d'estar, i ja veiem què tal la micro, perquè això s'ho carregarà tot la catapulta, Ha de reaccionar, Kobukiyi. Ha de reaccionar, si no això ho perdrà tot, i ràpida, sí, reacció de... No, aquesta és d'en Markov. Hòstia, aquí la pressió de More s'ho haurà de treballar, Aviam, monjos... Sí, però monjos amb catapultes o escorpins que pugui arribar a treure, no sé si en tindrà suficient, Com va de pedra amb More? Pot fer un castell? Doncs va lluny. Mentrestant, molt bona pressió de Morturull a la part sud del mapa, Què està fent Relló? Està humejant. No? Perquè té molt exèrcit, no té tampoc gaire control del mar... Ah, ha pujat a Imperial. També ho ha fet Rosa Luxemburg. Clar, és que estan forts, More també ho està pujant, i aquí això és el que està fent More. Vale, ha fet un mapa, un castell. I la pressió forta vindrà aquí, El monjo, a veure, reacciona More, que no s'ha enterat, Ai, aquest monjo. More deu estar pendent de... No sé on està pendent, i el monjo al final que aconsegueix sobreviure, però no convertir. I aquestes catapultes que estan exposades, Markov això hauria de controlar. Mentrestant, Morturull que es barallarà aquí amb Relló i té les de guanyar de moment. Vikings, potser podem veure la unitat única dels vikings, que són molt bones per raidejar, i Morturull no té exèrcit a casa, perquè clar, el Morturull està molt fora, molt fora l'aigua. Ara mateix Morturull podria discutir qualsevol aliança que pugui haver per part de Rosa Luxemburg i Relló al mar, i Morturull la guanyaria. Però clar, aquí el gran problema vindrà aquí. Vindrà amb aquesta pressió inicial que ha estat mantinguda i no han aconseguit tirar enrere tot el sector terrestre i tota aquesta pressió terrestre, no? Oh, un castell denegat a More! Hòstia, això pot ser la partida, perquè ha recuperat els recursos, almenys? Sí, els ha recuperat, vale, no ha sigut denegat, sí que ha sigut denegat, però no ha sigut, diguem, perdut els seus recursos. Contracastell de... Ai, ara què he fet? Ara he canviat els colors? Vale, no, és More, perdoneu, He canviat els colors a More. Ho torno-li a posar. Ara, vale, aquest castell és de More. Tot i així serà discutit i la torre i... Ah, aquí More no podrà pujar aquest castell, Aquest contralanding no sé si serà bo. Crec que el tornarà a fer casa. I molt bona reacció per part de Rosa Luxemburg i d'allò que han estat molt atents. Markov amb un castell forward i la gran força que
té Morturull a l'aigua, no sé si podrà ser traduïda a una partida guanyada a terra, perquè Markov pujarà aquest castell, que no serà denegat, si bé serà... Tots dos castells pujaran, però clar... Aquí More ha tingut molta pressió i Markov, que ha sabut de moment jugar molt bé la pressió de More, i aquí veiem la unitat única, els vikings. Els berserks, que si no només tindrà More pressió de Markov amb edificis i castells i catapultes, sinó que també tindrà la pressió de Relló, que aquest castell és molt bo perquè protegirà aquesta part, però clar, a casa... No sé si l'aigua la tenia ja molt ben guanyada. No, clar, és que... Morturull està amb 2 contra 1 i mentrestant, clar, la pressió que està fent Markov a terra permet a Rosa Luxemburg i a Relló doncs, tornar-se a centrar amb el mar i si bé deia allò abans que Morturull podia defensar una aliança entre Relló i Rosa Luxemburg al mar, clar, això ho era abans, quan no n'hi havia. I quan l'economia d'aquests dos no havia estat completament inqüestionada, perquè clar, ells a casa estan completament intocats. I la veritat és que ara ja no sé com podrien tornar a recuperar això. Veig una bona producció de cobuquilla de vaixells vikings que podrien fer una miqueta de mal a aquesta producció, però clar, és que aquesta bola de navius serà molt difícil de qüestionar, El castell de More, que està sent assetjat per 3 elefants, si bé està contestant amb un llançapedres, però la ràpida reacció de Markov a l'hora de reparar aquest castell, jo crec que tots 2 castells cauran. Jo crec que el primer caurà More, però el de Markov no sé si el aconseguirà aguantar, perquè aquí a més hi ha rates i potser ho he dit molt ràpid, i el castell de More aguantarà, Veurem. Segon castell per part de Relló a camp contrari. Molt bona pressió per part de Cobuquille, que comença a enviar knights, però Cobuquille que hauria de pensar en pujar castells, Ai, perdoneu, a castells imperial. I mentrestant Morturull i More tiren el GG. Tots 2 castells cauen alhora. I partida que se l'endú l'equip de Relló, Un landing que ha funcionat, un landing que no ha estat detectat quan havia de ser-ho i que els ha donat la partida, Molt interessant. Quina llàstima, perquè Morturull tenia l'aigua molt ben guanyada, havia fet mal al sector sud, però clar, l'atac de flanc de Markov a landing, al pocket, a més, han sabut molt bé pressionat, perquè s'han creuat. Markov, que estava a la part est del mapa, ha anat al centre i Relló, amb el seu Fast Castle, ha ajudat a mantenir una miqueta la batalla amb Morturull. Mentrestant, Rosa Luxemburg i Cobuquille doncs, han anat fent la seva aquí, però clar, Relló, si el deixes créixer, doncs ha fet un boom en tota regla, Gairebé 300 vilatans acumulen entre els 3 jugadors de l'equip de Relló i l'equip de More en sumava 230. Doncs molt bona partida i en veurem una altra, no? Vinga, va. Vinga, ens posem amb la següent. Un Atacama. Aquest és l'equip de Pocholo. Que em surti aquí com a l'eix. El capità és Pocholo, fent de pocket. Contra l'equip de Duque i Peñarol. Que Berloc diu que no escoltava el joc. I això a les LANs passa a vegades.
Sí, hi ha molt soroll. Doncs els dos capitans... Ah, no. Pocholo està al flanc. Pepe no soy de flanc. No, aviam, com està el mapa? Perdoneu, Age of Empires de flanc. Vale, aquest. Estan tots a la mateixa distància l'un de l'altre i ara no sabia qui era qui. Age of Empires fent de flanc com a etíops. El capità fent de pocket Pocholo amb Mallars. I al cantó esquerre tenim a Berloc amb Sarraïns. Equip contrari, el capità Duque Peñarol amb Malles. Com a pocket tenim a Crazy amb Malles també, o sigui que tindrem aquí civilització de cavalls un amb l'altre. I al cantó dret, Pepe no soy, amb coreans que diu ai, mare meva santíssima la que es ve. Doncs esperem que sí, esperem que es vingui una bona partida, senyor Pepe. Amb coreans i... Amb coreans, de flanc. Bé, aviam què passarà. Crazy fa honor al seu pocket. A l'etiqueta de pocket. I Pocholo... que haurà de qüestionar, aviam, el... Ui! Està buscant aquí la fusta. Cap problema. Tot i així no ha tret la fusta inicial. Ah, vale, ha caçat una miqueta per aquí. Un mapa obert, molt difícil de gualejar efectivament sense gastar molts recursos i un centre que sí que es podrà tancar bastant bé, però bastant exposat, sobretot a l'edats feudals, així que esperem que tinguem bastant d'això. Se va bé un follón, diuen Crazy. Mira, ja els tenim els dos. Tenim en Crazy per aquí, en Pepe no soy... I Ojo Duki, únic capità flanc del Saga. Doncs és veritat, Generalment els jugadors així més top acaben agafant sempre la posició de pocket i deixar morir una miqueta els noobs com nosaltres. Però en aquest cas, Duque Peñarol ha dit no, poso de flanc, doncs aviam com els hi va. Ara mateix estem veient la jornada... Aviam si ho dic bé, La jornada 2. Estic mirant aquí. Sí, la jornada 1, no, perdoneu, la jornada número 1. I abans hem vist el desembarcament, la jornada número 5. No, perdona, la jornada número 4, Reia contra More. Doncs veurem, aviam, aquest és un mapa feudal, que ha de ser feudal. I atenció, Berlo, que intenta fer un laming, podria arribar a perdre l'scout i acaba enduent-se una cabra, doncs mireu. Si més no, el laming ha acabat donant els seus fruits, sense perdre cap vida. Això no és fàcil. Avançarem una miqueta fins a arribar a feudal, perquè els jugadors ja estan passant. Veiem pujada ràpida de Crazy, que obrirà segurament amb scouts. Pujada també ràpida per part de Pocholo, que també jugarà scouts. I els quatre flancs, doncs una miqueta acabant de fer els recursos necessaris per jugar arquers. Hem vist la senyalització del campament fuster per part de Duque Peñarol. Per tant, ha estat detectat, igual que ho ha estat el de l'Eix, si no ho dic malament. En Berloc encara no tenia campament. Si el tenia aquí baix. I ara l'haurà de plantar per aquí. Doncs mira, això pot fer mal, però en aquesta Eagle, si puja ràpid Berloc abans que el Maya, doncs aquesta Eagle, la veritat és que s'ha delatat una mica, Però bueno, ja està Crazy per aquí ajudant, i Crazy que s'endurà, perquè està a la següent edat, i Berloc encara no ho està, per tant Crazy que s'endurà a l'Scout, i bueno, mica en mica
D'això es tracta, d'anar guanyant petites avantatges durant el joc, molt ben golejat Verloc, que no deixa que l'Eagle pugui fer mal, i salvar una miqueta aquests vilatans de poder estar exposats. Veiem Crazy que ha obert ràpidament amb Scouts, també veiem com... Doncs no? Ah, sí. Com Pocholo també ha obert amb Scouts i vindrà ràpidament a ajudar al flanc, en aquest cas en Verloc. I els jugadors Maya, que veiem la doble arqueria, doncs declaració molt de principis, algo que també esperem per part de l'Age of Empires, que sabem que li agraden molt els arquers, igual que el senyor Pepe No Soy. Per tant, aquí veiem un duel a banda a banda entre l'Age of Empires i Pepe No Soy. Jo prestaré bastanta atenció a aquesta secció del mapa, perquè la veritat és que tots dos companys de banda sempre fan molta il·lusió, com veus aquí, aviam què passarà i com es parlaran l'un a l'altre. Pujada ràpida, aquest arquer de Peñarol que estava una mica mal posicionat, no sé si tenia la bandera mal posada, no en tenia cap, però de moment Pocholo que s'endú molt bons trades, perquè s'endú un scout i un arquer sense perdre gaire vida, només la meitat. Mentrestant, jugadors al cantó est del mapa, doncs una mica... no passius, però sí a la defensiva, si més no, a l'Age of Empires. En canvi, Pepe No Soy sí que decideix avançar una mica. Crec que a l'Age of Empires juga com sol jugar, que és primer agafar una miqueta d'exèrcit i guanyar, en aquest cas, elevació, algo que li podria fer treure la meitat de la vida de l'escout de Pepe No Soy, que almenys ja sap que hi ha arquers aquí dalt. No està golejat per aquí, és veritat que té les dues arqueries, però, bueno, mira, això es permetrà informació a Pepe No Soy de que almenys aquí hi ha un forat. Mentrestant, a camp contrari, veiem dos cossos, intercanvi de scouts, 4 scouts que han perdut la vida en el terreny joc, i pressió bona de Duque Peñarol, que s'endú un arquers de Verloc, i scouts que aquests poden ser... molt bon pic, Aquests scouts estaven fora. Perdoneu, aquests vilatans estaven fora i deixen enmig construir la segona arqueria, Sí. Forçant una torre, doncs molt bona pressió per part de Crazy i Pocholo. Mentrestant, veiem com l'escout inicial de l'Age of Empires està totalment aniquilat per part dels arquers de Pepe No Soy, tot i així l'Age of Empires té gairebé el doble d'arquers i això no hauria d'ajudar. On estan els arquers de Pepe No Soy? Estan de camí, tot i així n'hi ha més per part de... La producció de l'Age ha sigut més estable, diríem. Que no pas la de Pepe No Soy. Mentrestant, a la part central del mapa, a la part nord, els scouts de Crazy segueixen fent una molt bona feina i ara s'hauria de retirar una miqueta cap enrere i acabar d'ajuntar aquestes dues boles, si és que no ho fan expressament, de distreure una miqueta per aquí a Pocholo i 4 o 5 sneaks arquers aquí poden fer molt mal. A veure si podem veure stats... Interessant pressió que continua cap al Pocket, perquè saben que és el jugador que cal aturar, que cal no deixar que respiri, perquè és capità d'equip per alguna raó. És el que té la màxima puntuació de tot l'equip. Molt bon trade, molt bona intro de Peñarol, que també per això és el jugador amb més puntuació del seu equip i capità. Els arquers de Pepe No Soy que forcen una torre ràpida de l'Age of Empires, que es defensarà perquè aquest torre està molt exposat. I, bueno, aquesta pressió inicial que ha exercit Pepe No Soy, doncs jo crec que l'ha distret una mica. No sé si Pepe No Soy no havia detectat on estaven els arquers, però mira, aquesta pedra podria estar molt castigada si hagués l'exèrcit aquí. Ràpida reacció també per part de Pepe No Soy defensant aquest or, i ara mateix tenim una partida on tots els jugadors han fet una torre menys Crazy.
Per tant, no podran fer el TC ràpidament, a no ser que agafin pedra com està fent en Pepe No Soy, que és sobres coreans i li anirà bé per la seva salut a llarg plaç. Això és bo per Pepe No Soy. Com anem de millores? 4+1, 4+1, per tant, aquí és la micro. Aviam què tal la Age of Empires. Micro, de moment, Pepe No Soy s'endú la major victòria, però de moment l'Age of Empires ha aconseguit recuperar 17 a 15 arquers. Això ho està guanyant l'Age of Empires, que la micro no està micrejant. Pepe No Soy, això ara sí que ha reaccionat una mica tard. No sé si estava fent una mica de mal per aquí dalt. Però bueno, aquesta batalla que se l'endurà l'Eix, tot i així se l'endú amb bastants arquers deixats en el camp de batalla, però bueno, almenys té 8 que poden fer mal si no recupera ràpidament aquí els números el jugador coreà. Això sí que ho pot lluitar Pepe No Soy perquè aquests arquers estan ferits i de fet jo crec que ho hauria de lluitar. Jo ho sé perquè, clar, tinc la visió d'espectador. Però bueno, ara ja no, perquè quan s'ajuntin aquestes dues exèrcits poden fer molt. Primer jugador, el jugador Maya, que arriba a castells i veiem ja les millores, Vodkin, Crossbow, millores econòmiques, molt sòlid. I això també es veu reflectit en la puntuació del jugador. Mentrestant, a l'Age of Empires que no deixa respirar Pepe No Soy. Un Age of Empires que no n'hi ha clicat, igual que tampoc ho ha fet en Pepe No Soy, però clar, és que ara mateix aquesta pressió de l'Age of Empires doncs, no deixa de respirar a Pepe, que tampoc deixa doncs, poder pensar en el següent pas, que seria anar cap a castells. Tot i així, Alex sí que aconsegueix clicar i ara doncs aviam si Pepe pot aconseguir una miqueta aguantar, però clar, tu has de seguir produint. Ara mateix veiem triple galeria de tir. I Pocholo que vol intentar agafar una miqueta la pressió, però clar, està completament guarejat Duque al seu cantó i això no hi ha qui li pugui contestar, perquè a més els scouts que ja no són scouts, ara són Lightcap de Crazy, seguiran fent molt de mal i això ho perdrà tot Pocholo. Jo crec que aquesta partida està molt ben encarada per l'equip de Duque, tot i la pressió molt correcta i bona que ha aconseguit posar l'Age of Empires a camp d'en Pepe. Vinga, va, vilatans, foteu-li canya! M'encanten les batalles de vilatans. Clar que sí. Però senyor, on estan els nostres exèrcits? Doncs no ho sé, estan aquí dalt atacant a un molí. Doncs vinga, foteu-li canya. Pues tu que ho perdrà tot, absolutament tot. Ai. Quina matança! Doncs quan el caster diu que sembla que guanyarà l'equip o que tenia molt avantatge l'equip de Duque, doncs passa el que passa. Cada Duque perd 20 vilatans que n'hi havia aquí a doble mina i és veritat que mentrestant estan fent molt bona feina tant en Crazy com en Duque micrejant aquí, però clar, és que Pocholo aquí té Knights, també té Berlock una molt bona força i clar, a l'altre cantó doncs també hi ha molt bona pressió de l'Age of Empires i ostres, això, que jo pensava que ho tenien molt ben guanyat, se'ls ha complicat molt, però per on han entrat tot aquest exèrcit? M'he perdut jo alguna cosa, Hi havia un forat o alguna cosa? Crec que no se l'esperaven gens aquesta matança, i això podia ser la partida, Mare meva. L'Age és un joc, no vull dir injust, però no perdona els petits errors humans de... La veritat és que no sé per on han entrat, M'agradaria tornar enrere, però com que no pago la versió Pro, perquè sóc un caster noob, doncs no us puc ensenyar per on han passat aquest exèrcit. Però
Duque estava completament golejat, i jo segueixo pensant que està completament golejat, però ha aconseguit, i per això no tenia defenses a casa, llavors li venen tot l'exèrcit, li rebenten els vilatans a l'or i ho perd tot. I això gira la truita. Tot i així no està perdut, també hi ha aquí una molt bona pressió de Crazy, que ja veiem que ha tret els seus knights, hi ha una molt bona matança aquí al camp de Pocholo, però clar, no ha sigut tan forta, no? Jo crec que fixeu, o sigui, Pocholo ha matat 49 vilatans a l'eix, bueno, unitats assassinades o destruïdes, no sé com dir-ho de manera que no soni tan agressiu, però l'Age of Empires ha aconseguit 53 kills, 63 Pocholo, mentrestant Crazy 15, 42 Pepe No Soy i 40 Duque, és a dir, a nivell de valor d'exèrcit n'ha aconseguit molt més valor, de moment, l'equip liderat per Pocholo. En Pepe diu que per enmig van passar... Per enmig... Ah, clar, total, Crazy... Sí, això no està tancat. Això no està tancat i ara Pepe diu, doncs plantem un castell aquí. Tot i així, aquest castell a mi no m'acaba d'agradar. És veritat que aquí t'està pressionant molt l'Age of Empires, però jo crec que un castell aquí podria ajudar molt més a almenys assegurar que aquesta pressió no arribarà fins més endavant. Tot i així protegeix el mig. I veiem aquí la gran lluita que crec que és molt favorable a l'equip de Pocholo. Doncs no. Pocholo que s'ha de retirar perquè... No sé, és que té més millores, aviam. 4 més 2 més 2, més 2 més 2... Més 2, no, tots tenen més 2 més 2. Doncs podria ser una mica la micro i tal, perquè jo crec que el volum d'arquers que tenia Verloc era molt superior al de Duque. Però és veritat que Crazy potser tenia més bon valor a nivell de cavalleria. El castell de Pepe que puja, però... És veritat que intenta treure la fusta o l'avançament de fusta per part de l'Age of Empires, però clar, aquí és on vindrà la gran pressió. Que per cert, on han anat els arquers de l'Age? Han tornat enrere. Jo crec que tant Pepe com l'Age s'han fotut de llets a Feudal i han dit, vale, ara ens n'anem a edat imperial, pugem a Arbalesta i lluitem una miqueta. Continua l'atac i la pressió de Crazy amb Pocholo, que, escolta, Crazy i Pocholo, o sigui, Crazy com a Pocket, s'està enfrontant a Pocholo i de moment, a nivell de macro, ha demostrat que és un jugador molt sòlid a l'Age, Crazy, que segueix enviant la seva quantitat de knights i que, bueno, Pocholo jo crec que s'haurà de posar les piles perquè a nivell de knights només en té 8 i això guanyarà molt bé Crazy, perdona, vaig una mica ràpid. Això guanyarà molt bé Crazy, serà la segona batalla que Crazy aconsegueix guanyar a Pocholo i s'haurà de retirar més endavant Pocholo, tot i així. Verloc ara mateix el que jo crec que està molt fort amb els arquers i Duque aquí ha d'ajudar, perquè la cavalleria de Pocholo està vençuda, però clar, els arquers han fet molt mal. Quina diferència, jo crec que aquesta micro... Crec que Duque no ha estat gaire on point, perquè la cavalleria estava guanyada. No ha sigut la micro, ha sigut el volum. 43 arquers per part de Verloc contra només 28 per part de Duque, que jo crec que està notant, sembla una tonteria, però tots els vilatans que ha pogut perdre allà, i això l'ha retrasat una mica en desenvolupament versus el que està plantejant més Verloc, que són 2 TCs i més producció d'arquers, que de moment és el que ha aconseguit salvar, perquè jo crec que a nivell de cavall Pocholo no estava tan fort. Crazy sí que li tenia guanyada en aquest cas la carta. Però veiem, algú està pujant ja castells a l'Eix. Jo crec que l'Eix en el seu flanc, en el seu cantó, està una miqueta més fort que en Pepe, que està apostant potser una miqueta més per expandre la seva economia.
Però clar, quan això es torni arbalesta caldrà estar preparat. I Pepe que ha fet una mica una incursió, que això podria fer molt mal, Això si sincronitzen tots 3 armis, això ho poden guanyar, I això pot ser també una batalla molt decisiva. Però no hauria de perdre aquí Crazy, jo crec, els seus cavalls. Jo crec que s'haurien d'esperar una mica i fins i tot ajudar a ajuntar els armis, Hauríem d'esperar... Aviam com va això. És difícil intentar castejar de manera objectiva i sense prendre partit, perquè... Clar, vols anar amb els 2 equips i la veritat és que... Però està bé la partida, m'agrada. Està encara, no sé exactament qui se l'endurà, La puntuació està també molt ajustada. Pepe Nosoy, que pot trobar una gran troballa, això és molt bo. I si bé deia que Aleix potser ha sigut una mica passiu amb els seus arquers, Aleix, perquè... No sé ni on són els d'això. Espereu, que no em vull perdre aquesta matança. Mare meva. A més són tots dos, tant Pocholo com Aleix han rebut molts pals. Vinga, va. Som-hi, Pepe, amunt. Single shot. Single shots. No sé quants vilatans... Aquí... altre cop. Perdoneu, el pròxim dia pagaré, Però se n'han endut molts. Jo potser diria 20 o 30. Però clar, mentrestant, els arbalestes ja hem vist aquí. M'ho he perdut una gran headshot, un badabum. Però clar... El fet... Pocholi li torna la jugada amb 4 knights. I això Pepe ho haurà de resistir, Ha clicat ja, vull dir que està de camí. Berloc també arribarà de camí a l'edat imperial. I la veritat és que la pressió que molt bé estava fent Pepe pel centre, Crazy no crec que pugui ajudar contra això, perquè Crazy a l'exèrcit està molt centrat cap aquí. De fet, segurament ens deuen estar parlant. I Crazy que hauria d'anar a ajudar a Pepe, perquè si no, això Pepe no crec que ho pugui recuperar. La pressió de l'eix serà constant a partir d'ara. Està picant pedra, per tant, jo crec que veurem un castell. Els Knights de Pocholo que ja estan entrant a terreny contrari i una partida que la veritat és que va endavant i enrere, i molt igualada. Molt igualada, i aquí veiem catapulta per part de Pepe, que ajudarà una miqueta, però... Castell denegat! Són arbalestes, Si Berlo és capaç de separar l'exèrcit i atacar els vilatans i amb l'altre exèrcit atacar les bestes, podria aturar aquest castell. Jo crec que no està micrejant, l'ha deixat en stand-by, perquè segurament deu estar rebent pressió. Jo crec que els vilatans, aquí hagués pogut fer més mal atacant els vilatans. Aquest castell jo crec que pujarà. Sí. I tenim partida, tenim partida. Tenim partida i ja veiem cap on es desenvolupa. Molt bona pressió per part de Pocholo i Berlo, que a la part central del mapa també està rebent un bombard cannon en Age of Empires atacant el castell d'en Pepe Nosoy, que intenta fer una incursiva amb els seus arquers. Bueno, no, intentarà defensar aquest castell. Tot i així la catapulta pot venir en qualsevol moment. Passen de llarg els arquers d'en Age of Empires, que són capaços de tirar, si mireu quina facilitat, aviam si puja aquest arquer. S'ha d'estar a tot arreu i és una mica difícil. Jo vaig ser una mica ràpid perquè m'agradaria castejar més partides, però clar, les d'equip tenen el seu temps. Minut 47. Jo crec que aquesta partida li queda poc perquè tots els jugadors estan ja... Crec que el flanc dret està completament bloquejat i ara mateix la gran pressió que pugui fer Crazy i Duque serà decisiva per saber cap on va aquesta partida. I m'està agradant molt, m'està agradant molt com
com l'estan plantejant. Crec que Verloc no té els números per poder combatre, si bé té una puntuació molt alta. No sé exactament on està l'exèrcit de Verloc, que jo crec que és nul. La cavalleria de Pocholo és molt baixa. Durant tota la partida, de fet, ha estat... Jo crec que algú no ha acabat d'anar del tot rotllat, la producció de cavalleria. I jo crec que això és el principi de la fi per l'equip de Pocholo, que de fet és el meu equip. Jo sóc el quart jugador d'aquest equip. Jo vaig amb Pocholo, he mirat tota la partida castejant una miqueta en Crazy i en Pepe, i en veritat jo hauria d'anar amb Pocholo, que ara aconsegueix pujar cavallers. Però... ara Aleix, sí, Aleix aquí... això ho poden borrar, Aleix està molt fort, Aleix està molt fort. Està molt fort i està molt ben tancat a casa, per tant, aviam... que Aleix pot ser decisiu aquí, I Duque ho pot perdre tot. La cavalleria de Crazy està com estancada amb aquests arbres, també ho està la de Pocholo, i la veritat que no sé, no ho sabria dir ara mateix. Aleix està molt fort, però és que en Duque també està molt fort, Pocholo no ho està tant, i a poc en Duque va tirant endavant. M'agrada el mur de pedra per part de Verloc. És que castejar això queda sense veu, perquè és que no pots parar. A tot arreu hi ha pressió. En Verloc, i després veig el vídeo on demand, que ara mateix no puc. Solament tinc a dir que era la primera partida, nada más arribar, i fail total l'inici de partida. Doncs... bueno, Verloc, aviam, això... les primeres partides sempre passa, en tot cas. Ara mateix és el jugador que tens més puntuació del teu equip, sent en flanc, i això està molt, molt bé. Has aguantat pressió constant de Crazy i Duque, que han estat sempre al teu cantó. I, de moment, una partida que s'està aguantant pel teu equip, jo crec que per la bona coordinació amb tant teva com en Aleix i Pocholo, que, bueno, a poc va tornant a la partida, però la veritat és que no sé exactament com és que Pocholo està una miqueta més... Algú està fallant, no sé si és l'economia o què, però ha fet molt bé Pocholo, ha fet molt mal aquí, però després, a nivell de l'1 contra 1 contra el Crazy, no hi ha hagut manera. Pepe no soy, triple llançapedres, tot i així els bombarcanons del jugador etíop doncs ho pararan tot i s'ha de retirar, molt bona reparació, però l'Aleix està molt fort. El flanc de l'Aleix, aquí Pepe jo crec que tota la partida ha aguantat molt bé, però ha estat bastant una mica contra les cordes, en tot moment. Ha tingut la iniciativa d'evitar qualsevol incursió pel centre i això crec que ha estat molt bé. Però clar, Duque pel seu cantó... doncs que ara mateix... aviam. Com tenim això ara mateix la partida? En Crazy i ara mateix està potser una mica enrere i ho està tornant a agafar la iniciativa Verloc i Pocholo. Jo crec que arriba aquest moment de la partida on deixes de fer unitats d'or i comences a spamejar. I això, doncs, la producció de Pocholo jo crec que es notarà. Aquí jo crec que potser a Crazy li faltarà algun estable per poder igualar aquesta producció constant. Cavalleria lleugera per part de Crazy, mentre unitats de Hussars per part de Pocholo. I això que s'acabarà convertint en un Amazon Tunnel, o Black Forest, on ara ja és aviam qui treu la trash més forta i aviam cap on va la partida. En Pepe diu: jo passo de les murs de pedra i les muralles de pedra i jo faig muralla de casa, que sí, com la gran muralla xina, però versió... La gran muralla xina és al cantó esquerre, doncs aquí tenim la versió de pedra. A més, van a poc, perquè aquí en qualsevol moment pot haver una incursió i potser arribarem al GG i encara no s'haurà acabat aquest fet. Aviam...
pressió forta de Paladí per part de Crazy, molt bé. Doncs aviam si es nota, perquè jo crec que aquí hi ha hagut un moment que Pocholo sí que estava fent molta pressió, però ara de moment l'equip de Duque i Crazy i Pepe estan aguantant molt bé, A poc Pepe no soy està tirant endavant i jo crec que l'Eix aquí li està costant, tirar endavant. Ha fet molt bona la pressió inicial, però no acaba de trobar la... Bueno, és el ritme aquest de la partida, Primer estava Pepe aquí atacant, després l'Eix ha aconseguit tornar-li una mica la jugada i ara Pepe torna a tenir l'iniciativa i després la tornarà a tenir una mica l'Eix, o sigui, molt igualat, aquest sector. I aquí també que Duque i Crazy no aconsegueixen parar la pressió que en aquest cas Verloc i Pocholo estan presentant a nivell de defensa, és a dir... Però vaja, a camp contrari ja hi són, això és veritat. I a poc van recuperant, no tenen bomber cannons per competir contra això, no hi ha llançapedres i el trade es veurà afectat, perquè això són carretes de l'Aleix. Aviam l'spam constant que pot haver en aquestes partides. Aleix que comença ja a treure els seus primers skirmishers. Molt bona reacció per part de Pepe, de plantar torres, que és el seu punt fort, fins i tot si tinguessin torres de bombardeig, doncs evitarien... Bueno, no, el bomber cannons tindria més rang. Partida que ja supera l'hora de joc. I Pocholo canvia molts vilatans a no sé exactament què fer. Jo crec que això els perdrà tots. I jo crec que és un misclick, això. Alguna cosa no ha acabat d'anar bé. Forward Castle per part de Duque, que jo crec que s'endurà, aquesta partida. Crec que s'enduran la partida per la pressió i perquè l'Eix també està perdent el seu terreny, I l'Eix l'està perdent... S'ha quedat sense or a l'Eix, no? Jo crec que també han tingut un problema d'or i que també el trade està sent afectat. Això jo crec que ho estan notant, en canvi, el trade constant de l'equip de Pocholo, que ara mateix agafa la score lead del seu equip i no crec que sigui suficient, perquè l'Eix està patint molt, Duque i Pepe estan fent... Duque i Crazy, perdoneu, estan fent molt bona pressió i Verloc, que clar, està una mica ja fora perquè la connexió amb el seu company d'equip només pot ser per aquí. Ara veiem que intenten plantar un castell i intentar defensar-se, però no sé si serà suficient, la veritat. Crec que Duque estan aguantant molt bé el centre, està perdent Pocholo els doble castells i molt bé Pepe, que ha aconseguit treure els castells de l'Eix i ara està traient els de Pocholo. Que fort que està Duque. 21.000 score, Es diu ràpid. Crec que portem 1 hora i 10, però... I crec que ha fet el switch ja està bé la tecnologia es preparava Eagles, però no sé si l'has acabat traient. No sé si ha sigut per pujar l'escore. I jo crec que això ja està bastant d'atibeneït, L'Aleix ha aconseguit molt bé treure's la pressió inicial, però mireu. GG. Pocholo que es retira i victòria per Duque, el seu equip, Pepe i Crazy. Felicitats! Felicitats, GG's, perquè ha sigut molt bona partida, la veritat. Ha tingut una mica de tot i també m'ha agradat molt castejar-la. És que m'ho he passat molt bé. Quina massacre que ha fet Pocholo aquí i gairebé els hi costa la partida, però la veritat és que molt ben recuperat Duque i kudos també a Crazy, que ha jugat a l'1-1 com a pocket amb Pocholo i en tot moment m'ha donat la sensació de que la cavalleria de l'equip
de Duque ha estat en tot moment on havia d'estar. Q2 també a l'eix per la iniciativa que ha tingut durant gairebé tota la partida en el flanc de Pepe i després també Q2 a Pepe per haver recuperat terreny i li ha guanyat la partida al final. I Verloc també. Vull dir que en veritat tothom, no sé, m'ha agradat molt la partida. No crec que hagi sigut clarament un equip molt dominant, sinó que ha tingut de tot i aquestes són les bones. Doncs vinga, va, que tenim més cosetes i... Ha arribat el moment de tornar a fer unes drasilles. Ah, no, perdoneu, aquestes no són, Perdoneu, M'he equivocat. Volia castejar la del... aquesta. Ah, però aquesta és atacar un altre cop. Bueno, va, tornem al mateix mapa, sí, perquè a més aquesta és una que és semifinal, si no vaig errat. I és... l'equip de Pume, que van ser els guanyadors de la Copa Catalana, de la banda catalana. És petit spoiler. I la final no la castejarem aquí perquè va ser una gran partida castejada per als bons del Reió i el Bichillo. Bichillo, que el tenim per aquí jugant com a pocket. I que la veritat és que recomano molt. Us passarem el link i la posarem també al VOD pel YouTube i pel Twitch i per tot arreu perquè us la torneu a mirar si voleu perquè la veritat és que és un molt bon casteig. I estem veient la semifinal que van tenir contra l'equip de Jorge García, que just ara mateix no està jugant com a capità. I tenim és l'equip que ara mateix tenim Bichillo com a pocket, Semur a la banda esquerra com a japonesos i Falco com a coreans. Falco, que va arribar l'últim dia i que me n'alegro almenys que hagi pogut jugar alguna partida i veig que no només qualsevol, sinó en la semifinal de la banda catalana, així que també el mirarem amb molt bons ulls, aviam si ens pot sorprendre. Tindrà a Amo en el seu cantó, jugant amb Etíops. Com a pocket, Pume, jugant amb Hemer. I al cantó esquerre tenim Britons, Marc, AOI. La veritat és que jo crec que aquesta partida, i no sé el resultat, o sigui, sé el resultat perquè com me l'escarrego l'he vist, però veient que juga Semur i per lo que poc que puc conèixer d'aquest jugador, no crec que sigui una partida com la d'anterior. Tot i ser el mateix mapa, crec que veurem una partida més... que no durarà tant. O almenys jo, quan vaig jugar contra aquest equip, les partides no van durar gaire. Però vaja, potser m'equivoco, I veiem aquí una partida com l'anterior i que ens arriba post-team. Passarem una miqueta la idea al principi perquè la veritat és que jo crec que per civilitzacions i tal no ens podem esperar gaire cosa més que arquers als flancs i pockets al centre, un mapa molt obert. I veiem, aviam. Senyor Falco que tindrà feina, perquè té davant Etíops. I fixeu-vos que just a l'anterior partida en Pepe també era coreans i estaven al mateix lloc. És a dir... casualitats. I, atenció, podem veure la primera mort del partit. Un intent de quick wall per part d'Eramo, però tant Bichillo com Falco aconsegueixen sortir-se i no han perdut l'escout. Tot i així Bichillo diu, espera, que hi havia per aquí un vilatà, a veure si el puc caçar. Però no hi ha hagut sort. Bichillo, que ja està plantant el seu quartel i també ho hauria d'estar fent Pume. Pume no planta quartel? Doncs si no el planta ja tindrà un problema l'equip de Pume perquè no hi haurà cavalleria en el terreny de joc i ja està feudal. Ah, no, perquè és Hemer, perdoneu. És Hemer. Cap problema. Aquí tenim l'estable.
Doncs... Falco, que ja està preparant-se per la seva transició arquers. Entenc. Ah, no, qui no té el quartell és Falco. Ai, ai, ai. Sí que hi havia un jugador que li faltava el quartell, però no era Pume, era Falco. Ara se n'adonarà, suposo. O està intentant fer un Fast Castle? No. No crec, no? No té l'um? No té l'um? Sí, sí que té l'um, no? Ah, no té l'um encara. Ai, ai, ai. Mentrestant, Seymour, aviam si ens sorprèn amb alguna coseta. De moment no, serà jugada d'arquers. I Ramo, que perd el seu scout inicial, també el perdrà Pume. Doncs molt bona jugada per part de Falco i Bichillo, que almenys s'estreuen un parell de scouts en el seu terreny. Però atenció, veiem que en Marc planta una Sneaky Tower, aviam si la veu... En Seymour no el veu, No el veu, i això que li farà mal perquè traurà completament a Seymour de la fusta, perquè a més tindrà fletching segurament, perquè farà la reria, i ara ho veu. I aviam com... Si ves una torre està al límit, fixeu-vos. Oh! No està al límit que no toca! No! Llàstima! Bueno, ara com faci fletching, però clar, haurà de fer fletching, però ara està fent la segona arqueria, per tant no tindrà d'entrada el fletching, i per tant aquesta torre, de moment, no és tan efectiva com podria haver estat si hagués estat una sola casella més endavant. Mentrestant, també veiem pressió inicial de Ramo, que aconsegueix, si més no, plantar, despistar Falco de la seva... el seu ingrés de fusta i plantar la torre. Molt ben posicionat Bichillo, que aconsegueix tirar enrere els arquers de Ramo, i de moment que no hi ha hagut gran afectació a les economies de cap dels jugadors. Quina llàstima aquesta torre, perquè si s'hagués fet aquí, ara sí que ja deu tenir el fletching, perquè ara ja sí que comença... No està al límit, perquè és... Potser quan el jugador es mou, el vilatant es mou, però no, encara no pot fer mal, i Seymour que aconsegueix seguir tenint... Mireu, fixeu-vos, és que és com... un mil·límetre! És un mil·límetre. Mentrestant, senyala alguna cosa a Bichillo, suposo que li està dient que planti una torre aquí perquè el té molt exposat a l'or, i això pot ser penalitzat. Marc que diu, mira, si no arribo amb la torre, arribo amb els meus arquers. I Bichillo que deixa entrar els scouts, això pot fer molt de mal. És veritat que són vilatans que tenen l'hum i per tant li faran mal, i aquests dos scouts no haurien de viure gaire més, però clar, tot això és temps d'economia que no estan collint fusta. I ara sí que tenen arquers, i ara sí que han de marxar, i Seymour que, això ha de lluitar amb vilatans... I no és el que vols. No és el que vols, no és el millor. Ara arriba la cavalleria de Bichillo, que clar, estava fins ara ajudant una miqueta a Falco, però fixeu-vos, ara que es aconsegueixen treure la pressió aquí, qui tindrà la pressió a casa és Ramo, que ja saben que a Falco ja li han distret lo suficient i que han d'anar per Bichillo. Així que partida complicada. Si han tret a Seymour de la fusta, ara trauran de la fusta Bichillo, no recuperarà, Quick Walls no arribarà i això pot ser el GG. Uf, perquè Bichillo necessita estar molt fort, aquesta torre podria estar denegada. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Uf. No veig jo la manera en què es puguin recuperar, no sé, que facin molt de mal a Marc, però és que clar, Pume està intocat. De fet, no està ni igualejat. I Bichillo acaba de rebre molt. De fet, ara mateix, aquest és el punt de fusta de Bichillo. I és el pocket. Seymour ara mateix tampoc pot agafar fusta i... Aquí. Oh! Quina mala sort. No, quina bona sort, que ben jugat per part de Ramo, que, ostres, la quantitat de vilatans que han perdut la vida a mans d'això, i Bichillo que sí, canvia el GG perquè, clar, no poden fer res i
s'enduen la partida els jugadors de l'equip de Pume. Una partida molt ràpida i bueno, ben jugada, molt bona estratègia. Fixeu-vos on han acabat els arquers del flanc contrari, atacant i traient totalment la fusta. Una partida que jo pensava que es podria complicar pel fet de no tenir tanta efectivitat a nivell de torre i Seymour, que clar, ha jugat a una sola arqueria contra la jugada més de doble arqueria més típica d'agressió feudal. Falco sí que la tenia, però crec que Falco no ha pogut... No ha pogut posicionar gaire bé els arquers i la veritat és que, bueno, molt bon nivell i molt bona estratègia per part de Pume, que ha sabut treure tot de l'equip de Pume, que ha sabut treure a tothom de la fusta gairebé. Doncs vinga, ara sí que anem a Team Illes. Segurament aquesta serà l'última partideta. I això, tornem a veure l'equip que ens faltava. Si no recordo malament, jo crec que he castejat a tothom, comptant aquest, perquè hem castejat al Rayol primer, a Pocholo, hem castejat... no, encara me'n faltarà algun poder. 12 tirador, ens ha faltat... Bueno, farem fins on puguem. En tot cas, seguirem a un altre que ens faltava, el senyor Tato, un dels top 5 actualment de l'Age, que jugarà amb Eliathan a la banda dreta, jugant amb Bizantí. Tato, que està jugant amb Vikings, una de les civilitzacions més fortes en aquest mapa. I al cantó esquerre tenim a Russi 18 amb Dravídics. Davant seu tindrà l'Age of Empires, que també jugarà amb Dravídics. A la part central Pocholo, que jugarà com a viking. No, perdoneu, viking italià. I al cantó dret del mapa, a la part nord-est, està Berlock com a Malians. Un altre cop tenim a l'anterior partida també hem vist un duel de Dravídics. En aquest cas teníem a Morturull i Markov que ha anat amb un landing, i en aquest cas tenim a l'Age of Empires amb Dravídics i davant seu té Russi. Així que veurem com va. Una partida que abans ha sigut decisiva pel tema del landing. I de moment veiem Pocholo agafant el seu moll de manera safe a darrere, a casa. Però sí que el té al cantó esquerre. Una miqueta amagadet. Sí que veiem a l'Age of Empires que el té la part de davant, és a dir, això podria donar la sensació de buscar potser una agressivitat més frontal. També la veiem així per part d'Eliathan. I Tato, que sí que la fa com Pocholo a darrere, segur. Per tant, d'entrada veurem que ni Tato ni Pocholo discutiran gaire el centre a nivell de navius ràpidament a feudal. Si bé poden produir unitats i moure-les pel mapa, però d'entrada anem a això. Or per part de Rusic, per tant veurem un atac d'agressivitat per part del mar. Aviam si veiem un segon moll. També l'Age of Empires va buscar l'or. Bastant estàndard de moment. Ep! Atenció, que veiem la producció d'un primer vaixell de transport mentre Pocholo li indica... li indica que li veu. Doncs escolta, potser veurem la mateixa? Veurem la mateixa que ha fet Markov i Pocholo? Ai, perdó, Markov i Rayó, que també han pujat, i ara Pocholo que es pujarà, i el mateix, dos vilatans
els dos scouts i cap a camp contrari. Veurem si el landing ve la pressió a la part de l'esquerra o alguna cosa similar, que serà atacar el pocket. Mare meva, jo crec que Markov i Age of Empires aquí han tingut una conversa i intercanvi d'estratègies, Jo crec que la gran diferència aquí potser és que Rosic sí que té l'Scout, molt actiu Tato, que... Aviam si el veu... Algo s'olora, Moren no ho ha detectat, tenia l'Scout a casa, però ben posicionats els Scouts de... Bueno, ben posicionats, vull dir que estan ben posicionats i just estan... De moment no els han detectat. Pensava que Tato estaria per aquí patrullant, ara veig que sí. Jo crec que sí ho detectarà. Ai, quina llàstima, doncs de moment no, De moment no detecta. Tato que indica que per aquí mirin, segurament potser que li enviïn cap on han d'anar aquestes galeres, i ara sí que Tato ràpidament detecta i almenys Tato sap que li vindrà la pressió. Si més no, ho sabrà també ara que, mira, aconsegueix Pocholo, molt ben jugat Pocholo, que aconsegueix despistar i endarrerir aquesta doble estable, perdona, doble estable, creació de construcció d'un sol estable, i que si més no, doncs Tato ja va tard, diguem. Ja va tard, però perquè Pocholo ha posat molt bé l'Scout on tocava. Mentrestant, aviam si Eliazan pot combatre una mica l'aigua i jugar-li de tu a Verlo, que de moment ja té els seus primers vaixells. I... Oh, Rosic! Rosic no ha vist... Aviam si ha vist, jo crec que està mal posicionat els vaixells de Rosic perquè no han vist el port de l'Eix i estan intentant buscar mal aquí i bueno, sí que el trobaran a casa del Pocket, però Pocholo tranquil·lament es podrà defensar d'aquest atac. Mentrestant veiem pressió a casa d'en Tato, que té l'or molt exposat. Dos arquers només per part de l'Age of Empires, però són els suficients per fer que aquests dos piquers de Tato no puguin entrar en el terreny de joc. I de moment la doble arqueria i la jugada d'arquers de marca de la casa de l'Age of Empires estan aconseguint retrasar, o si més no, fer bastant de despistar l'economia d'en Tato. Producció de skirmishers per part del Pocket a illes, que el que faran és molt ben tretes, Tato, molt ben timing, i a l'Eix que ho perdrà tot, perquè a més tenen fletching aquests skirmishers, però clar, aquí els piquers hauran de fer feina. Producció constant, la que està fent l'Age of Empires, i Tato, doncs, que bueno, ha tingut, si més no, bastant compromesa la seva economia a nivell inicial, i ara doncs, tocarà defensar-se. Mentrestant, què tal aquí? Doncs com dèiem, Pocholo, que ràpidament es pot defensar i és el primer a arribar a castells. Fast Castle, per tant, a nivell d'aigua, si bé tenim bastant navius per parts de Russi, de moment una mica inefectius. Què tal, Eliazan? Per el cantó dret s'està fent l'1 contra 1 i jo crec que això hauria de patrullar, perquè si ho està perdent no hauria de tenir por, perquè en teoria les unitats aquestes són contres. Ara sí que t'hauries de llançar. Molt bé, Eliazan, que aconsegueix d'enfonsar un vaixell. Aviam si aconsegueix almenys que sigui un segon. Molt bona micro també per part de Verloc. Però bueno, molt bones segones unitats. Mentrestant, la pressió de Tato, que de moment aconsegueix, si més no tenir-los a base per intentar pujar el castell el més ràpid possible. Però això pot ser bastant decisiu, Veiem Pocholo que construint el seu Siege Workshop, taller de maquinària, pot fer molt de mal, perquè amb un sol escorpí o amb una bona catapulta pot totalment treure de la partida a Tato, que és el que estan fent amb aquesta pressió que ha aconseguit fer l'Eix. Pocholo que senzillament s'ha de defensar, una molt bona economia de pesca, fixeu-vos la quantitat de peix que ja ha aconseguit treure. Tato, de moment, també bastant ben posicionat a nivell de pesca i això és el que li ha permès pujar a castells, bàsicament. Que tant Eliazan com Russi han fet feina al mar.
M'agrada també molt bé la micro, sabent que no perdrà un o dos galeres, però poder treure el pocket del mar. Mentrestant, la pressió inicial, com dèiem, en Pocholo traient ja els primers unitats del quartell i això combat total i absolutament contra els 4 o 5 piquers que pugui treure Tato i els skirmishers, tot i així un Knight amb un Knight que té defensa, encara no aconsegueix treure la unitat d'Escorpí, però clar, això ha fet aquí molt bon estable per part de l'Eix, que clar, combat molt bé si més no el que tenia Tato, però bueno, de sobre Tato de moment la pressió que per això és el jugador que és, que segueix sent poc tocat a casa, triple TC, però clar, Pocholo està molt fort també. Ara mateix molt bona partida d'Iberlo, que també ha dominat molt bé el mar. Partida tranquil·la per part de Berlo, que ja està a Castells, segueix amb un sol TC, però sap que el seu paper en aquesta partida és que el mar no s'escapi. Perquè si el mar no s'escapa i tant Aleix com Pocholo són capaços de seguir fent aquesta pressió a terra, i això és el que estan aconseguint. Amb 3 scouts Aleix està fent moltíssim mal. Moltíssim mal. Perquè, clar, Russi està molt focalitzat en el mar, tot i així Pocholo aconsegueix crear el caos a camp de Russi i si bé és cert que Tato s'ha tret la pressió, clar, el problema serà aquí que els dos pockets, els dos flancs estan amb problemes a nivell d'aigua, i aquest mapa doncs aigua és molt important. Continua la incursiva de 3 scouts per part de l'Age of Empires, que trobarà, si més no despistarà, si tots aquests vilatans es dediquen a apagar-se amb els scouts, a veure si és ràpida la reacció de Russi, perdrà un vilatà, bueno, un vilatà només, no ha estat tan crític. Però ara mateix el major problema d'aquesta partida és Berlo al camp amb els seus navius. Aleix, que sap que ja ha fet el mal que li requeria, i saben que almenys tenen a Tato que no han aconseguit produir cap unitat més enllà de defensa. A nivell d'aigua veig que Tato tampoc ha pogut produir. Pocholo ha tret completament a Tato de la partida a nivell del mar i Tato que ha de passar ara mateix la seva economia en granges, perquè de fet no hi ha cap pesquer ara mateix a l'equip de Tato. Només Pocholo i Aleix. L'economia de l'Eix del mar no ha estat tocada en cap moment. També això es nota molt. I la veritat és que no veig jo la tornada, perquè els dos... Tato sí que està molt bé a nivell d'haver-se tret la pressió, però els dos flancs estan bastant fluixos a nivell d'aigua i no sé jo com podran tornar, Aleix fa una comparativa al xat. Perdó, el Crazy farà comparativa al xat d'Aleix, signe de més-menys Tato, doncs totalment, Aleix MVP, Aleix MVP, portant la pressió a camp de Tato. I algo que em sembla molt anecdòtic d'aquesta partida és que el format de la Copa de la banda catalana del Saga és que tots els equips juguen a l'Oda. Per tant, en el moment en què s'estava jugant aquesta partida d'illes en equip, s'estaven jugant les altres partides d'illes en equip també. I Markov, com que totes les partides comencen a l'hora, Markov i Aleix s'assentaven un al cantó de l'altre i estaven jugant partides completament diferents. Una era la que hem vist abans de Markov i Reyó, i aquesta és
Pocholo i Age of Empires. Doncs tots dos estaven fent el landing al mateix moment, en mapes diferents, i hi ha una foto que, si puc, la posaré com a thumbnail del YouTube. No sé si crec que has d'arribar a mínims seguidors per fer-la, però si puc pujar-la, la posaré de thumbnail de la Masia, perquè és molt bona veure els dos jugadors fent el landing alhora. I no a qualsevol jugadors, eh? A l'Age of Empires li estava fent el landing a Tato i Markov li estava fent el landing a More. I això són paraules, si més no majors, que podríem tenir com estandards durant un temps. Això és l'ore de la banda catalana, el que estem veient ara mateix. Quart TC per part de Tato, que clar, és el que ha de fer, rebomejar, però... Bon castell, però podria ser denegat per Verloc, perquè aquest castell podria assegurar tota aquesta zona aquàtica i permetre a Tato intentar reguanyar l'aigua. Però clar, aquest castell serà denegat, segurament. Serà denegat i això podria ser el GG, Segon landing per part de Pocholo per acabar de rematar la part terrestre, i els vilatans de Tato que ho han de deixar córrer perquè Verloc ha aconseguit denegar aquest castell. I és que és això, és a dir, influeix molt, sobretot en un mapa de 3 contra 3, el fet de que hi hagi els elos que hi ha mateix en la partida, no? Verloc, Pocholo i Aleix són jugadors molt bons en aquest joc, i Eliazan també ha lluitat molt bé, però clar, Verloc, a l'haver guanyat tan ràpid el mar, doncs ara mateix Tato... vinga, no sé si aconseguirà... Ai... No! Quina matança! 83, 84... És el castell que, si puja, pot intentar combatre l'aigua, però és que no pujarà, no pujarà. Fa mal de veure, 95%! Fa mal de veure. Mentrestant, aviam, Age of Empires, que a sobre ara ha decidit que també vol ser pesquer i vol jugar al Catalan. I jugar a cantar quan el català surti a la mar i conquerir també les aigües. No només el landing, sinó les aigües també. No sé si Tato voldrà tornar a enviar més vilatans, o si ja ho dona per vençut. Em pregunto quina quantitat de TCs té Tato ara mateix. Té 4, 5, 6 Megaboom que ha de fer Tato i intentar fer pujar aquest castell, que està al 95%. Quina llàstima, si hagués enviat 4 vilatans més. Però clar, tampoc pots enviar tota la partida. Primers condoteros de Pocholo, que amb la tecnologia del castell aconseguirà crear constantment, i això traurà completament a la partida a Eliazan. I un 2 contra 1, encara que Tato sigui el jugador més fort de tota la LAN, l'Age també és un joc que està dissenyat perquè 3 contra 2 doncs, generalment sempre estiguin els mateixos, no? Però bueno, Tato, que ha enviat els seus vikings, els best check, en defensa del seu company d'equip Eliazan, que la veritat és que crec que un TC no li vindria malament per intentar almenys protegir-se d'aquestes invasions, però clar, és que Pocholo és una mica com un virus, s'està expandint per tota la illa de camp contrari. Ara sí que pujarà aquest castell, va, amunt! Vinga, Tato, que puja! Ara! Llavors tots aquests vaixells ara, si no reacciona ràpidament Verloc, que la veritat és que està aquí barallant-se amb Eliazan, però no tindrà gaire, hauran de tirar enrere i ara doncs, construir molls a punta pala. El problema és que, clar, estan molt forts tots. Pocholo està molt fort, tots els navius de l'Eix aquí estan quan el català sortia a la mar. I també està Pocholo al cantó esquerre, flanc, destruint
l'economia dels boscos de Rossí 18. I una partida que la veritat que no sé si té tots els recursos per poder intentar recuperar el mar, però perquè Rossí 18 aguantarà aquesta invasió i té molt... Bueno, està molt fora l'Eix. L'Eix ha llegit molt bé la partida. Jo ja he fet el landing i ara em poso a conquerir el mar. I la veritat és que estarà molt difícil perquè Verloc també està molt fora del mar. I jo crec que ara ja és qüestió de temps, Eliathan, que li ha faltat un TC. La veritat és que deu tenir els recursos per fer TC, perquè no ha fet... No ha gastat la... No ha fet torres, no crec que hagi venut la pedra. Per tant, jo crec que aquí Eliathan li hagués anat molt bé un TC, Crec que hagués canviat bastant les coses. En tot cas, GG. L'equip de Dato cau vençut per l'equip de Pocholo en una partida en la que sembla que els landings han sigut decisius, I molt bé, doncs amb això arribem a la conclusió d'aquest especial de la Masia. No he pogut castejar tothom i la veritat és que no sé si podré fer un follow-up d'aquest especial saga. M'hagués agradat també posar el 12 tirador, a l'equip de Moneymon també, que van arribar a la final. Tenia Moneymon, Farran Dehan, Nine Luck. Però bueno, la veritat és que són molts equips, moltes partides i tinc el temps que tinc. Són 10 equips i he intentat incluir els màxims que he pogut, les partides també que m'han dit que eren les més interessants de castejar. Segur que n'hi ha hagut moltes més, se n'han jugat moltíssimes de partides. Compteu 1, 2, 3, 4, 5... Hi havia 6 rondes, 5 jugadors per ronda, per tant, moltes... Més de 30 partides a nivell de rondes i després els playoffs, per tant. Segur que n'hi ha hagut moltes, esperem que us hàgiu gaudit molt, els que ja heu pogut anar, els que no, si l'any que ve en fem una altra edició saga amb torneig de banda catalana, tercera edició, esteu més que convidats. Passeu-vos pel Discord també de la banda, sigui quin sigui el vostre elo, sigui quin sigui la vostra... el que us agradi fer amb aquest joc, jugar a Superpros o anar a passar-ho bé, tenim tots els elos, som tots molt bona gent, ens agrada jugar, per tant, convidadíssims esteu, passeu per al xat de veu i res. Espero que us hàgiu passat bé, jo m'ho he passat molt bé, i no sé si farem alguna altra masia abans que acabi l'any, si no, doncs que passeu molt bones festes, aquells que teniu festes, els que treballeu, doncs molta sort, i res, que vagi molt bé, jo aturo l'estream aquí. Crec que estan, aviam si estan encara fent el showmatch, mira va, encara estem amb el showmatch de Hera contra Viper, així que us deixaré amb aquest showmatch. No sé quan li pot arribar a durar, però... Però vinga, ara us envio cap allà. Doncs res, jo m'acomiado ja i ens veiem en un altre episodi de la Masia. Que vagi bé, salut!